potser no és tan famós, però de mica en mica ho serà. Al peu del castell, Nürburgring, l'escenari aquest cap de setmana de la Fórmula 1. I arriba el Gran Premi d'Alemanya. Hi ha un home que hi viu com aquell que viu a la cantonada. És Nick Heidfeld, el ràpid.